la situació de la presó Model avui és que ja s'ha tancat la cinquena i la sisena galeria, s'ha traslladat la unitat psiquiàtrica, s'ha traslladat el mòdul de geriatria, aquesta setmana quedarà completat el trasllat del centre obert i fa que a dia d'avui, avui 3 de maig, hi hagi a la presó Model 398 interns i, per tant, estem complint amb el calendari previst i per això la imatge de les furgonetes dels Mossos d'Esquadra traslladant interns de la presó Model serà constant des d'ara i fins a la data del seu tancament. I a partir d'avui intensifiquem aquests trasllats perquè la presó Model de Barcelona quedi buida el dia 8 de juny i, per tant, l'endemà, el 9 de juny, es compliran 113 anys exactes des de la seva inauguració i 113 anys després la presó Model de Barcelona tancarà les seves portes i passarà definitivament a la història.